Això és Catalunya fa dissabte, un programa de Ramon Serra, activista i periodista jubilat, però no retirat. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte. Sant Jordi hauria de matar el drac espanyol i salvar la donzella, en aquest cas la llengua i la cultura catalanes. Benvinguts a un nou programa de Catalunya fa dissabte, el programa que us oferim cada cap de mes, però en aquesta ocasió anem una mica de retard perquè el mes passat vaig tenir una avaria amb l'ordinador i entre Setmana Santa i tot això no m'ha estat possible ser amb vosaltres fins avui. Així que disculpeu les molèsties, perquè com deia aquell rei castellà, no se puede luchar contra los elementos. Ai, ara he vist que he parlat en castellà i és que potser alguns de vosaltres, com que he fet la immersió en castellà, no m'enteneu, o sigui que dispenseu. En fi, són coses de l'edat. Bé, comencem. Continuen els atacs d'Espanya a la personalitat catalana, sobretot a la llengua i cultures, per terra, mar, aire, i per què no han pogut arribar a la Lluna i Mart, no? El penúltim atac, dic el penúltim perquè segurament quan estareu veient això ja n'haurem tingut uns quants més, des de l'ordre institucional ha vingut de l'Aragó, com no podia ser d'altra manera, el triomf del PP i també de Vox ha donat pas a la persecució del català. El poc que hi havia allà, doncs es veu que s'ha de retirar perquè és una imposició del català. Segons que diu el senyor Azcón, sí, exactament, no ens equivoquem dels noms. I llavors diuen que s'ha de retirar perquè això és una imposició del català. Quan aquest senyor hauria de saber que el català va arribar, per exemple, a Fraga, que és la capital, a l'any 1149. Sí, de les mans o de les armes de Ramon Berenguer IV que van expulsar els moros. Vet aquí la qüestió, era abans, el català va arribar abans del naixement del regne d'Aragó. Però ja se sap que el qui mana, oi? I s'ha d'extirpar aquest càncer català com sigui. I mentrestant, què passa aquí? Res, doncs home, què ha de passar? Si ens mata l'ànima, si ens mata la llengua, això no importa. Nosaltres hem d'anar a Gaza, per exemple, no? O hem d'anar contra la NATO. Bé, jo no és que estigui contra Gaza, no? Però puc dir que Palestina ha estat sempre en contra de la independència de Catalunya, mentre que Israel n'ha estat a favor. I els catalans haurien de tenir sentit polític i estar a favor dels nostres interessos, perquè nosaltres no hem de tenir amics, sinó interessos com fan els anglesos. Això no vol dir que jo accepti les bogeries que fa Israel, oi? Però qui no en fa de bogeries, oi? I qui defensa la causa dels catalans? Home, tota aquesta esquerra progre de saló espanyolista se'ls veu una mica massa a llautó, no? Perquè si ara tornen a organitzar una flotilla per anar a Gaza, jo em pregunto, per què no van a Ucraïna, per exemple, que és una mica més a la vora? En fi, la pregunta del milió sense resposta, o potser en té massa resposta. La qüestió és que tampoc nosaltres anem massa assegurats de poder sortir al carrer, com s'ha demostrat la ANC, Assemblea Nacional de Catalunya, que per cert ha canviat ara el president, que fins ara era Lluís Llach, que ha deixat pas al senyor Josep Vila per qüestions, jo penso que també d'edat i de salut. No tinc el gust de conèixer-lo, però li desitjo tota mena d'encert. Dic això perquè fa unes setmanes es va disputar a Cornellà, que no a Barcelona, com diu algun viu, un partit de la secció espanyola de futbol. Va haver molt de rebombori per allò dels insults a l'himne d'Egipte, els insults als moros, i l'ANC, i cap partit ni cap agrupació catalana no hi va fer acte de presència ni tan sols als voltants de l'estadi de Cornellà, per fer mostrar la nostra disconformitat i la nostra veu al món. Es va perdre una gran oportunitat. La segona oportunitat perduda ha estat fa uns dies amb la sessió de Sánchez a Barcelona, el míting, aquesta reunió, amb diferents dirigents d'esquerres, i nosaltres tampoc no vam aparèixer cap voltant, i Catalunya no va existir, ni tan sols a la web d'aquesta sessió. Encara sort que la presidenta de Mèxic
va demanar l'autodeterminació dels pobles. Doncs sort d'això, perquè nosaltres hem quedat un cop més a l'escapça. Bé, la pressió espanyola ara també continua amb la festa de Sant Jordi. Primer teníem l'independentisme, la culpa de tot, ara es veu que també ens han de furtar la festa de Sant Jordi, que no els fa peça a diferents elements. Per exemple, el senyor Eduard Mendoza, el gran escriptor, doncs diu que només hauria de ser el dia del llibre, que no hauria de ser pas el dia de Sant Jordi, ni el dia de la Rosa, ni tots aquests elements de catalanitat. Bé, el senyor aquest, si vol una fira de llibre, que se'n vagi a Madrid i allà estarà ben atès. Hem de recordar que Sant Jordi és patró de Catalunya des de l'any 1456 i que la festa del dia del llibre tot just és del 1930, mentre que la festa de la Rosa no es té una data exacta, però sembla que té diferents segles, queda dit. També el Xavier Mariscal, sembla que tampoc li agrada això d'aquesta festa catalana, que diu que això és una cosa, doncs, en fi, com el pa amb tomàquet, que gairebé no es pot treure, vaja, i que bé, quan s'acabi en Pujol, doncs s'acabarà la festa de Sant Jordi. En primer lloc, com és una mica, diguem-ne, imprudent i poc caritatiu, doncs, fer aquesta comparació amb en Pujol, no? I en segon lloc, doncs, aquesta festa continuarà a peti qui peti, i encara que ho digui aquest senyor, que va ser, com recordaran els més grans, el que va fer la mascota dels Jocs Olímpics de 92, Covid, que en ve alta de burro, que no cal confondre amb Covid, la pesta, perquè se sap això de les festes, a vegades hi ha una mica de confusió. També s'ha lluït el senyor Garriga, de Vox, que ha dit que el català només ha de ser per Catalunya, res de Mallorca i de la Franja, la Catalunya Nord. Home, senyor Garriga, per aquest sistema el castellà només hauria de ser l'idioma de Castella, no? I no de Catalunya, ni del Perú. Dic jo, vaja, apliquis la pròpia medicina. Un altre element ha estat el senyor Àngel Escolano, de Convivència Cívica Catalana, unes 3 paraules mentides, ni és convivència, ni cívica, ni catalana, que referint-se a Catalunya diu: siempre se ha adaptado el castellano a otras lenguas y culturas inferiores. Y después diu que Cataluña es 4 provincias españolas arregentadas en una mancomunidad provincial venida a más. Carai, tu, doncs, Déu-n'hi-do, És un castellà molt castís. Doncs, com veiem, tot és un atac darrere l'altre, i això encara hi ha gent que vulgui demanar un lloc amb les esquerres castellanes, com diu, o espanyoles, el senyor Rufián, no? Però ja ho diu Josep Pla, les dretes espanyoles és el més semblant que hi ha a les esquerres, i viceversa. Quan es deixarem prendre més el pèl, home? No hi ha d'haver cap mena d'aliança amb tota aquesta gent de cara a unes eleccions. Aquí només hi ha d'haver aliances catalanes. Em sembla que queda ben clar, no? Què podem esperar més de tota aquesta gent? En fi, jo ara volia també fer esment d'unes paraules que va dir Carles Rabassa, el Premi Sant Jordi, quan se va a la gran festa de les lletres catalanes referides a tots els polítics assistents, que eren la majoria, menys, naturalment, el president Illa, que es veu que tenia l'agenda molt completa, oi? Doncs no sé quines coses són que on devia tenir, potser promocionar l'oli de Jaén, potser era l'Èrida, potser era el Bajo Llobregat, aneu a saber, són els designis del nostre president. Doncs llegeixo el que va dir en aquest senyor a la reunió. Diu, hem de tenir una legislació que faci impossible viure als països catalans sense saber el català. Això, el virrei i els titelles que ens governen serà impossible. No han fet res per nosaltres i només ho hem de fer a nosaltres. Hem de tornar-nos a determinar, com vam fer 9 anys, abans que hi ha masells i traïdors ens tornin a donar pel cul. Vaja, això és el que va dir, és poc ortodoxa, però és la veritat de la situació actual, que estem a mans d'uns dirigents masells, uns que ens van traicionar en el referèndum i altres que no són més aquesta esquerra de Saló al servei de Castella-Espanya, al servei del senyor Sánchez, que diu que ja han pacificat el país. Naturalment, si el país no se supleu i no diu res, doncs hi ha el que està pacificat, oi?
fer cada dia més espanyolitzar el país Catalunya, que deia abans allò, que se note el efecto sin que se note el cuidado. Em sembla que queda ben clar. Què és el que podem fer nosaltres? Home, primer alegrar-nos que hi hagi aquestes associacions com la CAL i entre altres que han fet el Correllengua en tots els països catalans i per part de molt jovent. Això demostra que no tot està perdut, que encara hi ha un caliu, no? Però aquest caliu naturalment s'ha d'encendre a base dels nostres dirigents, però aquests sembla que no hi són ni se'ls espera. Per això, en les pròximes eleccions autonòmiques, el que hem de mirar sobretot és d'escollir dirigents d'aquí, oi? Que almenys ens donin un bri d'esperança i si podem ser, doncs, retardar, no sé si la mort, però vaja, a la situació actual en què ens trobem a Catalunya, doncs, Déu-n'hi-do. Una situació que cada cop serà més dolenta perquè amb aquestes ara nacionalitzacions o bé aquests papers per tothom, ara com a mínim 150.000 persones més, ja veureu que la llengua catalana aquí pràcticament ja només quedarem 4 gats i el dia que arribem a 10 milions, doncs què us haig de dir, com la Catalunya francesa? Però tots tranquils, home, els de la dreta es van molt bé perquè així fan negoci, i els de les esquerres es vanten de ser generoses, d'obrir els ajuts a públics, naturalment si no els paguen ells, perquè no han de deixar d'obrir aquests ajuts públics, no? Una situació, doncs, catastròfica, la catàstrofe més gran de Catalunya en temps de pau, que no va contra els immigrants en si, perquè tots són persones igual que nosaltres. Doncs, naturalment, si les portes se'ls obren, doncs fan molt bé d'aprofitar-ho. La situació és els que estan fent tot això, que no han intentat pràcticament res de regular aquesta immigració que feta d'aquesta forma, tants maldecaps ens està produint. La llengua, el factor essencial, i realment està a un pas de la desaparició, però tenim altres problemes com l'habitatge. On hem de ficar aquesta gent? Algú m'ho vol dir-ho? Els problemes de l'aigua, perquè encara de moment, per sort, no hem tingut falta d'aigua. Els problemes de la convivència. Els problemes d'aquestes màfies dominicans, peruans, albans, pakistanesos, xinesos, que sobretot s'estan apoderant de ciutats com Barcelona, on sortir al carrer a la nit és tota una epopeia. I això no és demagògia, amics, és el que està passant avui dia en els carrers de tot Catalunya per culpa, doncs, d'aquesta immigració descontrolada que està destruint el país, està destruint la convivència, i això només per donar el menjar i atipar a 4 rics, aquesta gent de les indústries càrniques, aquesta gent de la restauració, que els paguen sous cada cop més baixos, han rebentat els salaris, i nosaltres tampoc aquesta gent no els podem donar una vida justa perquè no tenim els mitjans, i naturalment doncs Catalunya entre tots la va matar i ella sola es va morir, no? Bé, aquesta és la situació, doncs esperar que tots aquests grups de la llengua i tota l'assemblea i la consciència que podem tenir tots nosaltres i també amb el nostre vot doncs puguem fer alguna cosa o com a mínim doncs pal·liar la situació que cada cop serà més difícil. I perquè, com ja deia Luther King, en algunes ocasions, si fem cas del silenci i no diem res, aquest silenci és pitjor que una traïció. I això és tot per avui. Desitjar-vos, doncs, un bon mes de maig i saber això, que cada dia, un dia més amb Espanya, és un dia menys de vida. Segur. Catalunya fa dissabte. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte.